Bona nit. Fa pocs dies es va saber que la Fiscalia Anticorrupció ha obert una investigació per una possible malversació de fons públics que afectaria la CUP. Els dirigents de la candidatura d'Unitat Popular no amaguen la seva participació en els preparatius del referèndum de l'1 d'octubre. Més encara, la reivindiquen, i és això precisament el que investiga la Fiscalia. Si en aquesta preparació la CUP va utilitzar diners públics procedents dels seus ingressos parlamentaris. Però a part d'aquest episodi puntual, enrere han quedat les mobilitzacions i l'activisme que van definir l'estratègia d'aquesta organització política durant anys. Potser també la CUP ha quedat afectada per la síndrome del desconcert i la incertesa que afecta de fa mesos els partits i les entitats independentistes. El distanciament de la CUP respecte a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, a més, ha anat augmentant a mesura que avançava la legislatura. Una legislatura que podria quedar tallada d'ací a poques setmanes per la inhabilitació del president Quim Torra. Quina estratègia planteja ara la CUP davant la resta de l'independentisme en una nova legislatura? Abans d'una nova convocatòria electoral, permetria amb els seus vots la investidura d'un candidat independentista a la presidència de la Generalitat, precisament també per fer front a la inhabilitació de Quim Torra? En parlem de tot això aquesta nit amb Carles Riera, portaveu de la CUP al Parlament. Bona nit, senyor Riera. Bona nit. Parlava, comentava jo ara mateix en aquesta introducció, què ha passat amb la CUP? La CUP, que era una organització definida per la mobilització, l'activisme, la pressió al carrer continu, etcètera, etcètera, i tot això s'ha anat esvaint i s'ha anat apagant. Miri, jo diria que aquest ADN de la CUP, aquesta ànima de la CUP basada en la mobilització social, en la mobilització al carrer, en la lluita amb els moviments socials, aquesta CUP segueix sent la de sempre. Hi ha conjuntures, hi ha moments que faciliten més aquest tipus d'activitat i altres moments que ho fan més difícil. Però vaja, nosaltres sempre estem amatents quan tenim la possibilitat i l'oportunitat d'actuar d'aquesta manera, fer-ho. Si això segueix sent l'ADN de la CUP. En el període de l'1 d'octubre vam estar sempre en primera línia de les mobilitzacions. En la resposta a les sentències del Suprem hem estat en primera línia a les mobilitzacions i al carrer, i estem dia sí, dia també, amb els moviments socials, amb les lluites socials que hi ha al nostre país. Per tant, en aquest sentit, continuem en primera línia i continuarem en primera línia. Continuem en primera línia, però s'ha apagat tot. I aleshores continuem en primera línia, però no hi ha primera línia. El problema és la situació política en la que estem com a país. Pensi que la situació derivada de la Covid-19 ha generat unes restriccions enormes des del punt de vista de possibilitats de mobilització. I en aquest sentit hem de desenvolupar ara, és un repte que tenim sobre la taula, la imaginació, la creativitat per seguir ocupant l'espai públic malgrat les restriccions imposades per la salut pública. Perquè les batalles polítiques al final es guanyen quan tu guanyes l'hegemonia en l'ocupació de l'espai públic. Per tant, haurem de desenvolupar molt la iniciativa en aquest sentit i sense por a la repressió. Hem de tenir en compte que venim d'un cicle de gran mobilització, de gran activisme i de forta repressió. Això ha generat un estat de xoc important. Insisteixo, les restriccions derivades per la pandèmia, i hem de reaccionar ràpidament a això, hem de despertar i tornar a l'ofensiva, tant pels objectius nacionals com socials del nostre país. Parlava vostè de les mobilitzacions després, arran de la sentència. Aleshores van tenir un paper important al CDR. I es deia que vostès eren al CDR, i ho deia una gent molt concreta, i que estaven darrere de tot això i que eren vostès els principals impulsors d'aquell moviment. Això és veritat? Vostès eren al CDR? Nosaltres no érem ni som al CDR. El CDR és un moviment absolutament autònom, absolutament independent, autoorganitzat. La CUP i l'esquerra independentista no és ni ha estat mai la direcció política dels CDRs. Sí que és veritat que en el seu moment, en el seu impuls i en el seu inici, ens hi vam comprometre molt activament. Recordarà, abans del referèndum, els comitès en defensa del referèndum, que després van esdevenir comitès en defensa de la República. Hi ha molta militància de la CUP i de l'esquerra independentista que continua participant en la base dels CDRs. Els CDRs van ser un moviment molt important en el seu moment, i jo crec que necessitem que tornin. Però vostè no estava manipulant-los darrere d'ells. En absolut. I no és possible també que la gent se n'haja... La gent parla de la gent independentista, la gent que sortia tant al carrer, no se n'haja cansat perquè hagi vist que tot això tampoc porta enlloc i que, a més, no tenen directrius polítiques clares? No és possible que aquest desconcert, precisament, pugui impedir ara que hi hagi noves mobilitzacions o tot això que vostè demanava ara?
Miri, el que és cert és que en el període previ a l'1 d'octubre del 2017 va haver-hi un cicle de mobilitzacions enorme. No? Això és cert. D'altra banda, vam aconseguir una unitat d'acció de l'independentisme i d'amplis sectors de la societat per tal de dur a terme el referèndum de l'1 d'octubre. Això també va ser una fita molt important, amb un gran esforç i un gran sacrifici de tothom, els CDRs. Després, la gran vaga general del 3 d'octubre, que va ser una fita importantíssima, tan important com el referèndum de l'1 d'octubre. A partir d'aquí, què passa? Arriba la repressió i, des del nostre punt de vista, el que també passa és que les forces majoritàries de l'independentisme, en lloc de seguir endavant, es fan enrere. Si haguessin seguit endavant, no hauria estat molt més terrible el resultat final? Molt més brutal la repressió? El que hagués estat més dur encara, sens dubte, hagués estat la repressió. Però avui estaríem en un millor punt políticament que aleshores. Hauríem avançat més cap a l'independència. O l'independentisme estaria més aplanat i més esclafat. Jo no tinc cap mena de dubte que la repressió hagués estat més important, però també haguéssim avançat més en els altres, en els dos objectius per tal d'assolir l'autodeterminació i la independència. Per tant, venim d'aquest cicle d'un gran esforç, d'una gran mobilització, d'un gran risc de la majoria de la població, i això col·lapsa perquè, insisteixo, el govern de la Generalitat en aquell moment i la majoria independentista en aquell moment, el que era Junts pel Sí, el que avui és Junts per Catalunya i Esquerra, posen el fre perquè no es decideixen a tirar endavant. La nostra intenció, la nostra voluntat i el nostre compromís era tirar endavant fins a les darreres conseqüències. Nosaltres ens mantenim fidels, però, al moviment independentista i als seus objectius, i seguim absolutament implicats i implicades en la lluita antirepressiva, en les mobilitzacions unitàries contra la repressió. I, escolti, davant de les sentències del Tribunal Suprem, nosaltres també estem allà en primera línia. Per tant, no hem faltat mai aquest compromís. Sí, però hi ha gent que ironitza i que diuen, mira, els de la CUP, tot és demanar desobediència, tot és demanar rebel·lió, etcètera, etcètera, i quan els afecta a ells, per exemple, el cas de l'alcaldia de Berga, aleshores se'n fan enrere. Resulta que tot el que és desobediència, quan arriba el moment de la veritat, ells també fan el mateix que fan els altres. Miri, el cas de l'alcaldia de Berga és important explicar-lo bé. L'estelada no es va retirar mai. No es va retirar mai. És a dir, nosaltres no vam fer lo de... Però l'alcaldessa va deixar de ser-ho. L'alcaldessa va deixar de ser alcaldessa jurídicament, però va seguir exercint el paper d'alcaldessa... Però això no és desobediència. Políticament. Però això no és desobediència. I això es va fer així perquè és el que va decidir col·lectivament el conjunt del moviment independentista de Berga. No només la CUP, sinó el conjunt de les forces polítiques i les entitats independentistes de Berga van decidir actuar d'aquesta manera. I avui la Montserrat Venturós segueix sent l'alcaldessa... Avui sí, perquè ja ha passat el temps de la inhabilitació. Però vaja, jo crec que a nosaltres ni ens ha tremolat ni ens tremolarà el pols a l'hora de desobeir al carrer i a les institucions. I miri, nosaltres ens hem ofert moltes vegades per entrar a la mesa del Parlament i ens hem ofert sincerament. I això Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, el president del Parlament saben que és veritat, saben que és cert. Ens hem ofert en reiterades ocasions per tal de formar part de la mesa del Parlament, per tal de prendre decisions que impliquen desobediència als tribunals espanyols. Això nosaltres ens hem ofert reiteradament. No ens han fet cas i no ens han volgut fer-hi lloc. I és més, perquè quedés clar que no era una qüestió de cadires, hem dit, escolta, nosaltres entrem, prenem aquesta decisió i perquè quedi clar que no ens volem aferrar a la cadira, tornem a sortir. I avui per avui encara no ens han volgut fer-hi lloc. El compromís de la CUP per tirar endavant fins a les últimes conseqüències en els nostres objectius socials i nacionals no tindrà un fre per la desobediència i per la repressió. Quina interpretació fan que la Fiscalia d'Anticorrupció hagi tardat 3 anys, quasi 3 anys, a actuar contra vostès quan estem parlant d'uns fets que ja tenen procediments judicials, fins i tot amb sentència? Perquè probablement ho tenen difícil i tenen complicat demostrar la seva tesi, no? o la seva intenció. Miri, és curiós que la Fiscalia no dediqui ni un esforç a perseguir el monarca corrupte, el rei emèrit, que no dediqui ni un esforç a perseguir la Casa Reial i la monarquia espanyola, que és, sens dubte, una organització criminal i mafiosa, evidentment, i, d'altra banda, intentin perseguir a la CUP per la nostra participació en el referèndum de l'1 d'octubre. Li he de dir
que més diners haguéssim tingut i més n'haguéssim dedicat a la campanya de l'1 d'octubre. Per tant, vostè reconeix obertament que van gastar diners públics a la campanya. D'haver fet un llibre, vam fer 400 actes polítics. Però reconeix vostè, per tant, i reconeixen tots vostès, que van gastar diners del Parlament, diners públics, per dir-ho així, en preparar la campanya electoral, en preparar la campanya del referèndum. Miri, la CUP té el seu pressupost, la CUP, l'organització política, el moviment polític de la CUP, té el seu pressupost, i aquest pressupost es nodreix de diverses fonts. Diners que venen del grup parlamentari, aportacions que fem els diputats i diputades i els regidors i regidores i alcaldes i alcaldesses del principal del nostre sou, que l'aportem la major part a la CUP, donacions, les quotes de la militància, etcètera, etcètera. Això constitueix el pressupost de la CUP. Evidentment, gran part d'aquest pressupost, una part important d'aquest pressupost, es va destinar a aquesta campanya. Insisteixo, més diners haguéssim tingut, més n'haguéssim dedicat. Però això pot ser amagar la jugada, perquè vostès poden dir... Ara el que ha de fer la Fiscalia és demostrar... Ho tornarem a fer. Tornarem a destinar tots els diners que puguem per tal d'exercir l'autonomia, aquesta vegada... Però això juga una mica amb l'equívoc, perquè vostè està dient, com que també tenim quotes parlamentàries, les quotes que nosaltres paguem, etcètera, etcètera, al final no diem aquella partida de preparació del referèndum de quin lloc exactament va eixir. I això vol dir que, en certa manera, també s'estan salvant l'espatlla o l'esquena. Jo crec que més clar no li puc dir. És a dir, els diners surten de la caixa de la CUP per pagar les activitats de la campanya i aquests diners procedeixen de diverses fonts. Una d'elles és els diners que destinem del nostre sou als diputats i diputades, però també a altres càrrecs electes, i diners que provenen del grup parlamentari. I miri, tots els grups parlamentaris, tots, reben un finançament públic per desenvolupar les seves activitats polítiques d'acord amb el seu programa polític. La CUP també. El que no pretendrà la Fiscalia o l'Estat espanyol és que la CUP sigui una excepció i els diners que rep de finançament públic no els pugui destinar a l'activitat política coherent amb el seu programa per la qual ha estat votat. A nosaltres ens va votar i estem al Parlament per fer possible la independència i per fer possibles els drets socials i econòmics de la classe treballadora, dels classes populars del nostre país. Per això se'ns ha votat i per assolir els drets civils i drets democràtics plenament al nostre país. Se'ns ha votat per aquests objectius, per tant, és lògic que destinem els diners a aquestes activitats. Miri, Ciudadanos, o el Partit Popular, o qui sigui, o el PSOE, fan un vídeo o editen un llibre a favor de la unitat d'Espanya i contra l'independentisme i ningú els persegueix. Això, segons el parer... Fa un vídeo a favor de l'1 d'octubre o fa un llibre a favor de l'1 d'octubre i això és una activitat criminal. Però això que diu vostè, Ciutadans, segons el parer de la Fiscalia i segons el parer de totes les instàncies judicials de l'Estat, no és anticonstitucional, i el que fan vostès sí. Per tant, és que vostè diu, és curiós que no busquen això. No, no, és curiós. És previsible que no ho facin. Això estava en el nostre programa polític. Seria curiós que ho feren, no? Pregunte. Això estava en el nostre programa polític. En tot cas, s'hauria de perseguir aquells partits que fan un frau electoral i que es comprometen amb el seu electorat a uns objectius i després no els compleixen. Nosaltres el que fem és complir-ho literalment. Insisteixo, a la que tinguem ocasió, i estem intentant treballar per crear aquesta ocasió el més aviat possible, nosaltres seguirem destinant tots els esforços humans, econòmics i organitzatius possibles per exercir l'autodeterminació i assolir la independència i trencar amb l'Estat espanyol. Ja sé que vostè em dirà que potser no li hauria de fer a vostè aquesta pregunta, sinó a ella, però per què es va exiliar a Gabriel? Efectivament, és una pregunta que hauria de respondre ella. Però com que vostè és... Per tant, Anna Gabriel va seguir el camí de l'exili pels mateixos motius que el va seguir Marta Rovira, que el va seguir el president Puigdemont o que el van seguir altres. Sembla que en el seu cas aquest risc judicial i penal no estava tan clar. Miri, això no és en absolut evident. Una cosa és analitzar la situació des de la perspectiva actual, veient com han anat els aconteixements a nivell repressiu, i l'altre és analitzar-ho en aquell moment en què hi havia en marxa, com hi ha encara avui, una persecució política permanent i continuada i molt agressiva de l'Estat contra l'independentisme. Però és que aquesta persecució continua activa. Per exemple, el cas de la CUP. És a dir, tots els fronts repressius de l'Estat continuen oberts. Per tant, és lògic que qui està a l'exili tingui cura, de moment, de continuar-hi, perquè en qualsevol moment el cop de destral de l'Estat pot caure contra qualsevol... I miri, li diré una qüestió.
si el govern del PSOE i de Podemos fossin honestos, i fossin transparents, i fossin clars, i parlessin de diàleg d'una forma real, haurien de passar diverses coses que no estan passant. Si hi ha un diàleg polític entre governs o entre poders polítics per resoldre un conflicte democràtic com el nostre, l'Estat, el govern del PSOE i Podemos, el primer que hauria de fer és reconèixer-nos com a nació i com a subjecte polític. Segon, en conseqüència i en coherència, reconèixer que tenim el dret a l'autodeterminació. Tercer, habilitar una solució democràtica per tal que aquest dret es pugui exercir. I quart, en relació al que dèiem ara, de la fiscalia i de l'exili, aturar la repressió. Això és l'ABC de qualsevol diàleg polític real. Cap d'aquestes quatre condicions s'estan donant en aquests moments. Vostè... Malgrat això, Esquerra Republicana encara no sabem per què segueix avalant aquest diàleg. Encara no sabem per què. Que vostès no hi creuen, clarament, en aquestes taules de diàleg. Miri, nosaltres mai direm que no al diàleg. És a dir, la bandera del diàleg, nosaltres la tenim claríssima. Per què? Perquè sabem que aquests conflictes, i el nostre no serà una excepció, arriba un dia que s'han de resoldre mitjançant el diàleg i la negociació. No només amb l'Estat espanyol, en el nostre cas, sinó un diàleg d'abast multilateral i a nivell internacional. Aquest serà el moment resolutiu final d'aquest conflicte. I, òbviament, aquests moments resolutius es donen en base a aquests quatre punts, com a mínim, que jo li he plantejat. En aquests moments, aquest diàleg del que parla Esquerra Republicana, el PSOE i Podemos, no fa referència a cap d'aquests quatre punts. No és un diàleg real per resoldre el conflicte. És una cortina de fum. I, a més, està bloquejat. Està en el punt zero. I vostè es pensava que un govern del PSOE i de Podemos podia abordar aquests quatre punts que reclama vostè? Miri, m'agrada que ho digui i que m'ho pregunti, perquè probablement hem de reconèixer que el govern del PSOE i Podemos, en aquests moments, des del nostre punt de vista, segurament és el millor govern que pot tenir l'Estat espanyol des d'un punt de vista de compromisos democràtics, socials, econòmics... Teòricament, això era així. Teòricament, això era així. Difícilment l'Estat espanyol, avui per avui, dona per més des del punt de vista del que és el perfil d'aquest govern. Resposta al conflicte polític, des d'un punt de vista resolutiu, cap ni una. La repressió continua. Li han cobert les espatlles a la Casa Real i al rei Joan Carles, que ha fugit. És un criminal que ha fugit amb el suport i la cobertura de tots els poders de l'Estat. Si algú té dubte quan expliquem nosaltres què és això del règim del 78, doncs tots aquests aparells de l'Estat que li han facilitat la sortida al rei Joan Carles. Que jo sàpiga, Podemos no ha obert cap crisi de govern en funció d'això. I ahir la senyora Colau i els comuns es van abstenir a l'Ajuntament de Barcelona en la votació que, a part de retirar els honors al rei emèrit, criticava el govern espanyol per cobrir-lo. Drets socials i econòmics canvien el sistema econòmic. No n'hem vist. La llei Mordassa segueix. La reforma laboral no s'ha retirat. Per tant, si aquest govern era el millor que l'Estat espanyol podia tenir, doncs, escolti'm, ja tenim clar que no anirem enlloc. També podríem dir que... Per tant, no és un problema de color de govern, és un problema de règim. I, per tant, nosaltres el que hem de fer és trencar amb aquest règim, governi qui governi. També podríem dir que el règim del 78 té una mala salut de ferro, que és el que es deia antigament. Perquè hi ha gent que deia, això s'acaba, això no s'acaba. Quan fins i tot l'esquerra més radical i conseqüent, com diu vostè, acaba fent costat a segons quines coses, vol dir que el règim, que hi ha règim per estona. No sé si vostè és content que tindran règim per estona, també. Com que és molt probable que hi hagi règim per estona, perquè el règim, inclús, per la banda de Podemos, s'acaba autojustificant i s'acaba legitimant i s'acaba reproduint, òbviament, insisteixo, no sé què fa Esquerra encara generant expectatives o esperances sobre el règim. I insisteixo, diàleg n'hi haurà d'haver-hi, però perquè hi hagi un diàleg efectiu i productiu, nosaltres hem de generar un nivell de conflicte i de confrontació, si em permet després m'agradarà parlar-ne d'això, de com fer-ho, caldrà generar un nivell de conflicte i de confrontació tal, caldrà una unilateralitat prèvia per part nostra, caldrà un exercici de la sobirania prèvia per part nostra, que generi una ruptura real, és a dir, que nosaltres marxem i comencem a passar, i sobre això es podrà pensar en una solució dialogada i, finalment, en un referèndum, que és la solució internacionalment més reconeguda per tal que es validi internacionalment el nostre accés a la independència. I de règim, a l'Estat espanyol probablement n'hi haurà per molt temps. Per tant, davant d'això, davant de la crisi de la monarquia espanyola corrupta, nosaltres diem República Catalana.
i diem independència. Aquesta és l'alternativa i aquesta és la sortida. L'independentisme, i vostès poden continuar dient això, però què ha passat i què ha fallat perquè l'independentisme es veja en la situació que pateix ara? Què han fet vostès tots plegats malament? Vostè ara estava criticant Esquerra i no han parat de criticar-se els uns als altres públicament i en privat durant tots aquests mesos. Per què hem arribat on hem arribat? Miri, jo crec que tots els partits independentistes hem de fer autocrítica. Tots. Nosaltres també. Nosaltres també hem tingut mancances, febleses, probablement hem comès els nostres errors. Per tant, no només critiquem. Nosaltres també assumim la nostra autocrítica. Des del nostre punt de vista, després del referèndum de l'1 d'octubre i de la vaga general del 3 d'octubre, estàvem en condicions d'anar molt més enllà, d'avançar. Teníem un país mobilitzat, una gent disposada a tot. Teníem l'hegemonia al carrer, majoria parlamentària i a tots els ajuntaments. I no vam saber aprofitar aquesta onada. Va haver-hi por, va haver-hi repressió, va haver-hi incertesa. Tampoc estàvem tan d'acord com semblava. És a dir, la famosa unitat independentista amb prou feines va servir per convocar l'1 d'octubre. El 3 d'octubre ja no hi érem tothom amb la vaga general. Nosaltres estàvem en primera línia, però la resta de forces independentistes ja no estaven tant en primera línia, etcètera, etcètera. No? I quan teníem l'ocasió de tirar endavant, el 10 d'octubre, el president Puigdemont va posar el fre. Ell n'ha fet autocrítica. Bueno, el va posar i el va llevar. I va continuar. Teníem l'ocasió d'avançar en el procés de ruptura i de trencament amb l'estat espanyol i de crear un conflicte d'abast internacional que forcés una resolució democràtica. Això no ho vam fer i això ha generat, lògicament, una decepció molt important en la majoria del moviment independentista. Ara, també hem après coses. Hem après com s'han de fer les coses, 1 d'octubre, 3 d'octubre, com s'han de fer les coses també en les mobilitzacions contra les sentències del Suprem, l'aeroport, les marxes, etcètera, etcètera. Jo crec que això ens explica com haurem d'actuar. Haurem d'actuar amb tot allò que vam fer per l'1 d'octubre, amb tot allò que vam fer pel 3 d'octubre i amb tot aquell nivell de mobilització i de desobediència civil que vam assolir en les respostes contra la sentència. És a dir, hem de tornar a iniciar un nou cicle de mobilització social, però, diguéssim, sumant-li l'estil de mobilització de l'aeroport i del que vam fer contra les sentències, de desobediència civil, i hem de començar també un nou cicle d'exercici de la sobirania des dels ajuntaments, des del Parlament i des del govern. Tirar endavant polítiques públiques, tirar endavant la nostra legislació a nivell nacional per defensar els drets socials, els drets econòmics, els drets democràtics del nostre país, desobeint sempre que calgui a l'estat espanyol. Però vostè parlava abans que en plena... Això genera, perdoni, genera una escalada del conflicte i de la confrontació que ens ha de permetre situar el conflicte en un terreny resolutiu i que realment tinguem la capacitat d'agenollar l'estat, de doblegar l'estat i, amb la seva voluntat o no, assolir un mínim consens internacional per celebrar un acte democràtic que ens consolidi internacionalment com un nou estat, probablement un referèndum. Amb un parèntesi provocat per la pandèmia, vostè n'ha parlat abans, que pot allargar això encara més del que ara podríem imaginar. Per tant, estem en un nou context i també s'ha de tindre en compte, em sembla. Efectivament. Estem en un nou context que ens obliga a tenir una gran imaginació i una gran creativitat des del punt de vista de la mobilització i de com exercim la desobediència civil. La pandèmia i la Covid no pot ser una excusa per tal de limitar drets civils i drets democràtics i, per tant, haurem de ser molt creatius a l'hora de tornar a ocupar l'espai públic. Això per un cantó. I per un altre, la Covid-19 el que ha fet és aguditzar i agreujar una crisi econòmica i social que ja hi era, fruit d'anys d'austeritat, de retallades en els serveis públics, de precarització del treball, de crisi de l'habitatge, etcètera, etcètera. Què fa la Covid-19 i la pandèmia? Agreujar i aguditzar aquesta crisi. I ens ve una crisi econòmica i social enorme, d'una enorme magnitud. I aquí l'independentisme, i aquest és el compromís de la CUP, ha de demostrar que som l'alternativa, que som l'alternativa a aquesta crisi econòmica i social. És a dir, que nosaltres tenim la capacitat de donar respostes en la defensa dels drets de la gent i per defensar
els serveis públics i per defensar els drets socials, econòmics i laborals de tothom, i que ho liderem, i que tenim capacitat per fer-ho amb valentia i determinació, enfrontar-nos a qui calgui, als poders econòmics, a l'estat espanyol o als tribunals. Per això nosaltres estem treballant, i acabo, sobre tres eixos en el present i de cara al nostre programa electoral pel nou cicle polític. Un, l'eix nacional, independència, a través d'exercir l'autodeterminació, per la qual haurem d'exercir la unilateralitat i la sobirania unilateralment, mobilització i desobediència, aquest és un capítol. L'altre, un pla de xoc per tal, des de totes les institucions, respondre a les necessitats econòmiques i socials de la població, si vol després podem entrar en més detall, en matèria d'educació, de sanitat, de treball, d'habitatge, etc etc. I després, una línia d'actuació política des del carrer i les institucions per desbordar i superar el sistema econòmic actual. El sistema econòmic actual, no només aquí, sinó a escala global, s'ha demostrat incapaç de respondre a aquesta crisi. Els rics són més rics i els pobres més pobres. El planeta en procés de destrucció. Per tant, necessitem un compromís local i nacional per fer front a aquesta crisi i un compromís global d'humanitat i de planeta. I aquest és el nostre compromís en aquests moments. I l'independentisme ha de liderar això. I per què quan algú diu fem l'autocrítica acaba fent crítica dels altres? Vostè diu l'independentisme ha de liderar això, però en realitat sembla que estigui dient la CUP ha de liderar això. No seria important, ja que vostè ho està dient, des del punt de vista de vostè, recuperar aquesta unitat i no passar-se la vida criticant-se? Sí. Miri, insisteixo, unitat independentista la vam assolir amb prou feines per convocar... Però hauria de ser l'objectiu per aconseguir tot això que diu vostè. Després, una altra cosa, i li dono la raó. No hi ha cap procés d'alliberament nacional al món, cap, que tingui una majoria independentista i s'autodestrueixi. I no hi ha cap procés d'alliberament nacional en el món que no s'assoleixi des d'un front ampli d'alliberament nacional. Això és una evidència. Per tant, aquest és un repte, i la CUP no el negligim, i volem ser-hi, i volem liderar-ho. Parlem ara, per exemple, en Junts per Catalunya i Esquerra, per refer tots els ponts que s'han trencat en aquests mesos? No hem deixat de parlar mai, i darrerament estem parlant, si pot ser, encara amb més intensitat. Li he de dir que no és fàcil, és un procés que no és fàcil, que requereix molta cura, molta paciència i molta dedicació, perquè les condicions són difícils, no? Hem arribat a un punt molt complicat, la situació de la pandèmia encara ho fa més difícil, però estem parlant, és a dir, nosaltres, per més que critiquem el govern i a Junts per Catalunya i Esquerra per les seves polítiques socials i econòmiques que considerem que són les de sempre, que no van enlloc, que aprofundiran en la crisi i que no donen resposta als nous reptes, que l'independentisme ha de liderar per tal que independència sigui també igual a drets democràtics, drets civils, drets econòmics, dret a l'habitatge, dret al treball, etc etc. Això és molt important. I malgrat que siguem molt crítics i molt crítiques amb el govern i proposem les nostres alternatives a aquest nivell, nosaltres seguim i seguirem treballant perquè es construeixi en aquest país un front d'alliberament nacional, un front independentista, una unitat d'acció independentista que ens permeti la força necessària per fer front a l'Estat. Però me diu que ja ho estan fent. A part de declaracions de bones intencions, ho estan fent o no ho estan fent? Estem parlant. Estem parlant, no hem deixat mai de fer-ho. Li he de dir que els progressos són lents, però jo tinc confiança i esperança en que tothom serà prou responsable com a mínim en el que és l'enfrontament a l'Estat per la qüestió del nostre dret a la independència, posar-nos d'acord amb una estratègia compartida. Ara, li he de dir que de la mateixa manera que el nostre compromís és de ser-hi, de participar-hi i de liderar-ho, les condicions que nosaltres hi posem pensem que són tan indefugibles com de sentit comú. És a dir, la unitat independentista s'ha de basar en la voluntat real d'exercir l'autodeterminació, de prendre les lliçons del passat i fer-ho de debò, és a dir, no tornar-se a fer enrere. Creu que Junts per Catalunya... Que el diàleg, si ha d'existir, sigui sobre una base resolutiva real, per tant, després d'una fase de conflicte i d'unilateralitat. Creu que Junts per Catalunya i Esquerra tenen aquesta voluntat real ara d'anar cap al trencament amb l'Estat i aconseguir fer un referèndum? O creu que han entrat en un parèntesi... O els considera els dos igual? O creu que uns són més radicals que els altres, com sembla? Creu que els altres s'han fet més pragmàtics? Com ho veu, això, ara? Miri, això, òbviament, els hauria de preguntar... No, però parla des del punt de vista de vostès. Des del nostre punt de vista, des del meu punt de vista, miri, jo si miro el que és l'acció del govern de la Generalitat, on hi són Junts per Catalunya i Esquerra, en aquesta legislatura no he vist cap acte, cap, que sigui realment un acte de trencament amb l'Estat, d'unilateralitat... Bueno, president, està a punt de ser inhabilitat.
Una cosa és el president i una altra cosa és el govern. El president, òbviament, hi ha coses amb ell que estem d'acord, coses que hi estem en contra, però des del punt de vista discursiu i simbòlic, és veritat que ha mantingut un discurs de naturalesa inequívocament independentista, però merament simbòlic i merament discursiu, perquè això no té cap traducció, cap ni una, en l'acció del seu govern. Per tant, si ens fixem en allò que fan Junts per Catalunya i Esquerra, cap avenç des del punt de vista nacional, cap ni un, i les polítiques socials i econòmiques són les de sempre. Esquerra Republicana té en fi, una voracitat, una vocació d'ocupació de poder tal, no?, que intenta ocupar un centre polític que li permeti recuperar l'espai de l'antiga Convergència i un tros dels socialistes, i per tant, òbviament, això al final pot generar una suma zero. I miri, li posaré un exemple de que Esquerra Republicana, tot i ser un partit teòricament d'esquerres i sobiranista, fa les mateixes polítiques que s'han fet tota la vida, el contracte de Ferrovial. És a dir, com pot ser, a quin cap que un govern que es vol sobiranista, en lloc de fomentar l'atenció primària, de reforçar els serveis de salut i la salut pública, faci un contracte multimilionari a Ferrovial, empresa acusada pel 3%, de la corrupció del 3%, per fer una tasca tan fonamental com és la prevenció amb la Covid. Vostès també Esquerra demanen... planteja un diàleg amb l'Estat i amb el govern que en aquests moments està en un punt bloquejat i en un punt zero, i fins i tot apunta a la possibilitat d'aprovar-los els pressupostos. A canvi de què? Vostès demanen ja eleccions, igual que fan eleccions ara, igual que fan altres partits de l'oposició? Que el president Torra hauria de convocar ja eleccions? Miri, des del punt de vista del que és l'acció del govern, òbviament aquest govern està esgotat. Primer, perquè no ha complert cap dels objectius nacionals ni socials que nosaltres li havíem demanat. I en segon, per les pròpies contradiccions internes entre Junts per Catalunya i Esquerra. Per tant, des d'aquest punt de vista, les eleccions són inevitables més d'hora que no pas tard, perquè hi ha un esgotament de cicle polític. Per tant, ara, també li he de dir que és molt trist i molt lamentable que quan s'inhabilita a un president d'un país per tal d'exercir la llibertat d'expressió o per tal d'expressar públicament unes idees, l'única reacció i resposta que sigui capaç de tenir un país és el convocatori de les eleccions i passar full i canviar de cicle. Per tant, una cosa és la convocatòria... Vostès creuen que s'hauria de desobeir aquesta sentència i el president Torra hauria de continuar sent president? Mira, nosaltres pensem que una cosa són les eleccions per l'esgotament del govern, i l'altra és que si es produeix aquesta inhabilitació del president Torra, caldrà una resposta unitària de l'independentisme i una mobilització social molt forta i molt potent contra aquesta inhabilitació. Ja veiem això, quines conseqüències haurà de tenir. Què proposen? Però això no... Concretament, què proposen? Nosaltres, d'entrada, el que proposem és que la inhabilitació del president Torra sigui un motiu d'acció conjunta i unitària de totes les forces independentistes, però no només independentistes, sinó emplaçant a totes les forces democràtiques del país, perquè és inconcebible que, per exercir la llibertat d'expressió, un president sigui inhabilitat. Això ens explica la naturalesa del règim del 78 i del seu entramat jurídico-polític i en quina situació estem. No? Per tant, això també és important tenir-ho en compte. Pel que fa, vostè em preguntava a Esquerra i a Junts per Catalunya. Per sí. Catalunya. Si observem l'acció del govern a Junts per Catalunya, insisteixo, no veiem avenços ni en el terreny nacional ni tampoc en el terreny social. Miri, li posaré un exemple. Nosaltres vam promoure una llei de regulació de l'habitatge, del preu dels lloguers. Tenim una crisi d'habitatge enorme, que a més té conseqüències sanitàries de salut pública molt importants per la precarietat en la que viu molta gent. El dret a l'habitatge és una qüestió fonamental. Vam assolir l'acord i el consens amb els diferents moviments socials que defensen el dret a l'habitatge, amb els comuns, amb Esquerra, amb Junts per Catalunya, amb el govern de la Generalitat, per tirar endavant una proposició de llei. Aquí vam treballar de valent. Ens trobem que, per una banda, hi ha forces polítiques del Parlament que ho porten al Consell de Garanties, que ens adverteix que poden haver-hi alguns articles inconstitucionals. Cap problema, escolti'm, desobeïm. Desobeïm per garantir el dret a l'habitatge de la població. Escalem el conflicte des d'aquest punt de vista. Però és que a última hora Junts per Catalunya es tira enrere, perquè té pressions dels fons immobiliaris i del gran sector immobiliari. Per tant, escolti'm, per aquí no anem bé. Però al final això... L'independentisme ha de ser capaç de liderar i de ser alternativa des del punt de vista de drets econòmics i socials. I això vol dir trencar amb els poders de sempre i amb el joc d'interessos de sempre. Però al final això... Això és el que permetrà un moviment republicà que realment estigui al servei... D'acord, però al final això, si tots són com vostè, si Esquerra té aquests problemes i Junts per Catalunya té els altres problemes, al final resulta que quan vostè parla d'independentisme, en realitat sembla que només estigui parlant de la CUP.
És a dir, bueno, clar, d'acord, però aleshores les urnes també són tossudes i hi ha les enquestes que hi ha i vostès tornaran a estar, en certa manera, en una minoria enmig de tot aquest moviment. Doncs per estar en una minoria i ser tan maximalista, al final pot passar que no arriben enlloc. Si les enquestes es compleixen, probablement serà una minoria molt més ampla o qualificada que la que tenim en aquests moments i, per tant, amb una capacitat d'influència molt més gran en les polítiques del país. I, escolta, nosaltres no ens tremolarà la mà d'assumir cap responsabilitat si del que es tracta és d'aplicar un programa real per trencar amb l'Estat, per assolir la independència i per tal de garantir els drets de la nostra gent. Un pla de xoc per tal de fer front a les necessitats més imperioses i més urgents i, d'altra banda, una política ambiciosa, de naturalesa ecofeminista, de democratització de l'economia, de control democràtic de l'economia, per tal de superar aquest sistema que, avui per avui, l'únic que porta és això, que els rics siguin més rics i els pobres siguin més pobres. El que nosaltres estem dient és d'absolut sentit comú. Jo crec que estem connectant amb això que estem parlant, amb el sentit comú de la majoria de la gent. Això només que hi ha una manera de comprovar-ho, que és veure-ho en un resultat, en unes eleccions. D'acord. Nosaltres assumim el repte i estem preparats i preparades per fer front a aquest repte. Perdoni una qüestió, però també diem que per tal d'avançar en tots aquests drets econòmics i socials, per tal que hi hagi una socialització no de les pèrdues, sinó dels guanys en favor dels drets de la majoria, per tal que puguem tenir uns serveis públics de qualitat i amb un personal que hi treballi en condicions de dignitat, a l'educació, a la sanitat, per tal que la gent gran a les residències estigui en condicions dignes, així com la gent que hi treballa. Nosaltres hem fet moltes propostes en aquest sentit, eh? Comissió d'investigació per la gent gran, augment salarial pels treballadors de la sanitat pública, etcètera. Estem fent propostes que ens sembla que són les encertades en matèria d'educació i que el departament no vol escoltar, baixada de ràtios, augment de professorat, etcètera, etcètera. És a dir, la CUP no para de fer propostes en positiu per tal de fer front a la situació. Ara, també diem el següent. Som conscients que en el marc jurídico-polític de l'Estat espanyol, dintre de la Constitució i dintre de l'Estatut, sempre trobarem un tope a l'hora de defensar els drets del nostre país. Sempre. Per tant, l'única manera d'assolir la plenitud de drets per tothom del nostre país, és la independència. Per això treballem amb aquestes dues mans. I per la independència cal unitat de l'independentisme. I nosaltres ens hi comprometem. I per tant, estem tota l'estona una mica criticant com ho fan els altres, però al final dient que no hi haurà més remei que pactar-hi. Es veu vostè pactant una altra vegada amb Junts per Catalunya i Esquerra amb una situació política després d'unes eleccions semblant a l'actual? Miri, nosaltres, com li deia abans, no ens tremolarà el pols, no tindrem cap mena de prevenció per tal d'assumir totes les responsabilitats que impliqui avançar i tirar endavant en l'autodeterminació, en la independència i en la plenitud de drets socials, econòmics i laborals per la gent del nostre país. No ens tremolarà la mà i assumirem qualsevol responsabilitat. Només està contestant. Sense por a la repressió i assumint tots els riscos i assumint totes les responsabilitats. Cediran en alguna cosa, perquè normalment la CUP té, no fama, sinó experiència contrastada d'intransigència, cediran alguna cosa si el resultat electoral torna a ser més o menys semblant i vostès han de pactar de nou amb l'independentisme per aconseguir això que demanen? Cediran en algun moment? Si del que es tracta és de seguir governant l'autonomia com fins ara, sense trencar amb l'Estat espanyol, sense exercir l'autodeterminació, sense unilateralitat, amb les mateixes polítiques econòmiques i socials de sempre, que afavoreixen el capital i no a les persones, que no garanteixen el dret a l'habitatge... D'acord, si es tracta d'això... Si es tracta d'això, no. Si es tracta d'això, no. Si es tracta de ser valents i ser valentes i defensar els drets de la majoria de la gent. Si es tracta que l'independentisme sigui la força motor d'un canvi de sistema social i econòmic en favor de la dignitat, de la vida digna de la gent, amb un compromís nacional i global amb la humanitat i amb el planeta. Si es tracta d'un programa de defensa radical dels drets civils i dels drets polítics. I si es tracta... És a dir, si es tracta del seu programa... ...d'un programa de trencament amb l'Estat espanyol... Si es tracta del seu programa, sí. Jo no li estic parlant del nostre programa. Gairebé. Li estic parlant d'un programa de sentit comú. D'acord. Davant de la situació de la crisi de la Covid, que jo crec que ens demostra moltes coses. Ens demostra que els serveis públics, l'educació, la sanitat, el dret al treball, el dret a l'habitatge és fonamental per a tothom. I que la independència és un pas imprescindible
per tal de poder assolir una plena democràcia en el nostre país. Aquest programa que és de mínims i de sentit comú, jo crec que tothom hi ha d'estar-hi d'acord. Qui no hi estigui d'acord, jo crec que hem de dir que no és independentista i que no està a favor d'una democràcia social i econòmica de mínims. Senyor Riera, acabem, perquè se'ns ha esgotat el temps. L'última pregunta. Han pensat si es van equivocar quan van decidir no repetir candidats i càrrecs cada vegada que hi ha eleccions al Parlament? Aquesta vegada tornarà a passar igual? O recuperaran vostès persones, antics dirigents, que han tingut en algun moment una certa importància? O vostè mateix? És a dir, això s'ho han plantejat? Canviaran d'estratègia? Això ha estat un error? S'han equivocat amb això? Miri, jo no parlaria tant d'error, sinó d'una cultura política que està molt arrelada i que és molt important i que seguim reivindicant, que és que la CUP no s'institucionalitzi i que les persones de la CUP no s'institucionalitzin. I que hi hagi, per tant, sempre aquest peu posat al carrer i als moviments socials i aquest peu posat a la institució. I que sempre hi hagi regeneració i renovació. Ara, hi ha hagut una reflexió sobre això, com vostè sap, i la CUP ha decidit que a partir d'ara podem combinar aquesta cultura política que seguim reivindicant, de la renovació, de la no institucionalització, amb també aprofitar tot allò que són els valors de l'experiència, de la referencialitat de la CUP. Per tant, en aquests moments, les nostres bases, la nostra militància, està fent dues coses. Discutint el programa polític, que va en la línia del que jo li he avançat, i d'altra banda, començant a parlar de la composició de les llistes. En aquestes llistes, probablement, jo no ho sé, perquè això ho està decidint la militància, i ara no puc parlar-li ni en molt detall ni en noms concrets, perquè seria una interferència inacceptable. És una possibilitat, però deixi'm que li expliqui. Ràpidament, perquè se'ns ha acabat el temps. Hi haurà gent nova, gent vinculada als moviments socials i a les lluites socials, a les quals ara hem de donar resposta. Vindrà gent amb molta experiència en el món del municipalisme i hi ha la porta oberta a que persones d'anteriors legislatures, d'anteriors grups parlamentaris o de l'actual grup parlamentari puguin repetir si o puguem repetir. Podria ser. Jo estic disposat i disponible. És a dir, tota la militància de la CUP estem disposats sempre a fer un pas endavant, si la militància ho vol i considera que és la millor opció, i a fer un pas al costat si es considera que estem millor fent la tasca des d'un altre lloc, i jo no sóc una excepció i, per tant, també estic a disposició. Moltíssimes gràcies. A vostè. Moltíssimes gràcies també, com sempre, a tots vostès, per la paciència a escoltar-nos i fins la pròxima. Moltes gràcies. Bon dia. Tinguin més que un fuero, el poble sols, no hi ha ja és el rei.